Fou president de Tribuna Barcelona des de la seva creació l'any 1996. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, és partidari de fer una doble consulta a Catalunya, una de caràcter territorial sobre el model de país i una altra de caràcter social. Així ho ha expressat a l'acte institucional de la Diada celebrat al Saló de Plens de l'Ajuntament. Ballart assegura que és necessari fer un segon referèndum per poder donar resposta a la crisi econòmica i social que pateix el país. Ballart ha afegit que cal repensar la Constitució i l'Estatut per garantir les bases de l'estat del benestar en aspectes bàsics com el dret a l'habitatge, a la protecció social o a una feina digna. Jo els he de dir que estic convençut que és impecablement democràtic i ha de ser perfectament legal consultar el poble sobre les grans decisions de país, i encara hi afegeixo un matís, que no és menor, les consultes han de ser vinculants, han d'obligar a complir sempre amb la voluntat del poble. La democràcia és i ha de ser això, i en els grans temes la ciutadania ha de poder decidir i ha de poder votar lliurement i no només ser escoltada com si fos una de tantes referències a tenir en compte. Crec que posicionant-me a favor d'una consulta legal i ben feta em situo en aquest punt d'equilibri institucional i polític. Estic convençut que la sortida imprescindible a aquesta etapa d'efervescència i de confusió és un referèndum fet amb totes les de la llei i a continuació acatar la voluntat de la majoria. La democràcia es basa en joc de majories, no d'unanimitats, en el respecte a unes regles del joc igual per tothom. L'acte institucional de l'11 de setembre a l'Ajuntament de Terrassa ha comptat amb una conferència del notari Juan José López Burniol sota el títol Doble crisi. Com és tradicional, a Terrassa la Diada ha comptat també amb l'ofrena floral a la plaça 11 de setembre. L'alcalde de Terrassa ha encapçalat la commemoració i ha recordat que la Diada ha de ser una jornada per expressar la diversitat social de la ciutat. Volem que amb aquests actes institucionals hi hagi aquest esperit d'unitat que hi ha hagut sempre. És evident que estem en un moment en el qual hi ha moltes esperances, hi ha moltes il·lusions compartides. Segurament estem molt a prop de fer-nos aquesta gran pregunta sobre el futur del país, però sobretot penso que en aquests moments cal seny, cal serenitat i sobretot cal buscar aquells elements que ens uneixen a tots els que formem part d'aquest catalanisme polític. Els representants dels diferents grups polítics del consistori que han assistit a l'acte institucional han valorat la Diada sense oblidar la convocatòria de la Via Catalana. Nosaltres, evidentment, nosaltres som catalanistes, però som federalistes. Entenem que la Via Catalana és catalanista, però és independentista. La valorem des d'una opció que considerem legítima, però que, evidentment, molt majoritàriament des del partit no compartim. La societat ens va dir a tots els partits el que la societat volia i el que el país desitja, i penso que els partits ens hem de posar al costat de la societat, fent-los-hi costat sobretot per reivindicar aquests drets per Catalunya i perquè Catalunya torni a ser una nació. Reclamem i reivindiquem des de fa ja molts anys, però en aquest moment és fonamental, és una diada de tots i per tots, una diada de tots els catalans i no una diada focalitzada des del que són plantejaments excloents i trencadors. Avui tenim un país dempeus, un país que s'està mobilitzant i tenim part de la nostra militància que forma part en diferents trams de la Via i tindrem molta gent de la nostra nació que formarà part justament també d'encerclar el que és la Caixa com a símbol del poder econòmic. A banda dels partits polítics, també han fet la seva particular ofrena una trentena d'entitats i associacions terrassenques. L'acte ha acabat amb la interpretació dels Segadors per part de la banda de Terrassa i una ballada de sardanes.